El teu petit gest per mi va representar un gran impuls. I a partir d'aquí, tot va començar a rodar. El temps ha anat passant. I a cada nova volta hi ha part del teu impuls. Són molts girs, perquè és molt més que una simple empenta. És un gest que m'acompanya tota la vida. Participa a la campanya de recollida de joguines de Creu Roja Joventut. Els seus drets en joc.